La sopa de pedres. Hi havia una vegada, en una ciutat que havia passat una guerra, un soldat afamat que anava de porta en porta demanant alguna cosa per menjar. Però en totes li contestaven que la guerra els havia deixat sense res. El soldat se'n va anar al centre de la ciutat i recollir algunes pedres, trossos de fusta i demanar alguna cosa als nens i nenes que corretejaven per allí. I fins i tot si algun d'ells podia portar una olla gran per fer una sopa de pedres. I així ho van fer, i amb enorme curiositat per veure el que anava a preparar el soldat es van posar al seu voltant. El soldat preparà la foguera, emplenà l'olla d'aigua de la font, li afegí les pedres i ho posà tot a bullir. Al cap d'una estona provà la sopa i la va trobar deliciosa. Els nens i nenes també volien provar-la, però ell els digué que la sopa, per estar en el seu punt, necessitava una mica de sal i espècies. Una nena digué que la seva mare tenia d'això a la seva cuina i va anar-ho a buscar en un no-res. El soldat afegí la sal i les espècies a l'olla i ho remogué tot amb un pal que havia preparat amb la seva navalla. Els nens i nenes ja estaven ansiosos per tastar-la, però el soldat els digué que si podien anessin a buscar algun tomàquet, alguna patata i alguna ceba perquè així la sopa tindria un resultat exquisit. La mainada no es va fer pregar. Sabia que disposaven d'això a les seves cases i no trigaren gaire a portar-li-ho al soldat. Fins i tot portaren alguna cosa més, per si de cas. Un nap, algunes mongetes, una pastanaga i 2 pebrots. El soldat ho posà tot a la gran olla i deixà que bullís una estona més. Al final, provà la sopa. Somrigué i comentà que era la millor sopa de pedres que mai havia provat. Digué als nens i nenes que anessin a buscar les seves famílies, que aquella nit hi havia sopa de pedres per a tothom. Ningú no es va quedar sense sopa, una sopa feta tan sols amb aigua i unes poques pedres. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.